Avui preparem un rossejat de pescadors, a la manera del pare de la fina Sorís de Blanes. Al final del vídeo trobareu la llista amb tots els ingredients. El rossejat és un plat de pescadors d'origen humil. El cuinaven a bord per aprofitar el peix que no es venia. Per preparar-lo farem servir 7 o 8 grans d'all, forces, una ceba, pebre vermell dolç, una tomata petita, una fulla de llorer, 3 serrans panegals i una rata, unes cabretes, caps de gamba o gamba de morralla, oli d'oliva verge i sal. I per l'allioli negat, un parell de grans d'all i una mica d'oli. Comencem rentant bé el peix i el reservem. El peix ens el poden netejar a la peixateria. Piquem els alls i la ceba per separat i també reservem. Començarem fent un sofregit en una olla gran. Primer hi posem els alls, n'hi posem forces, i just quan comenci a agafar un punt de color hi afegim la ceba, un punt de sal i la deixem que vagi fent, sense presses. Quan la tinguem ben cuita, hi ratllem la tomata al damunt. La deixem coure un parell de minuts i afegim el pebre vermell, una cullera de postres ben plena. Remenem i la deixem coure una mica més. Compte, no pareu de remenar. És important que el sofregit no ens quedi sec per evitar que el pebre es cremi. Afegim el peix sencer. També hi posem la fulla de llord, les cabretes i les gambes. Ho deixem sofregir una mica i tot just quan es comenci a agafar una mica baix hi afegim l'aigua. El peix ha de quedar ben cobert. Un cop bull, baixem el foc i el deixem coure mitja hora. I mentre prepararem l'allioli, posem en el morter un parell de grans d'all, sal, ho piquem bé i quan ja ens quedi com una pasta hi anem afegint l'oli. Ens ha de quedar negat. Un cop hagi passat la mitja hora, parem el foc. Ho deixem refredar i reposar una estona. Afegim una mica de sal. Remenem. Anem separant el peix. Colem i reservem. Quan el peix no cremi, l'anem esmicolant i traient les espines. L'anem col·locant a la safata on el servirem. I mentre ja podem començar a escalfar el suc que hem reservat. I ara ja anem per la part final. Posem oli a la cassola, l'escalfem i afegim l'arròs. I l'anem remenant fins que ens quedi una mica daurat. Afegim una mica de brou, remenem un moment i acabem de posar-li tot. Per cada mida d'arròs en posarem 3 de brou. El deixem coure el temps que ens indiqui l'envàs i afegim la sal i continuem amb la cocció. Quan l'arròs estigui acabat, ha de quedar ben sec. Quan veieu que comença a fer aquestes bombolletes, vol dir que ja està pràcticament cuit. Ja només cal amanir el peix amb l'all i oli negat i ja el podem servir. La Fina ens explica que a casa seva es servia l'arròs en un plat però dividit en dues parts. El peix amb l'all i oli i l'arròs. Primer es menjava el peix i després l'arròs. Si l'arròs queda un puntet aferradeta, encara millor, però aneu amb compte que no es cremi. I ja ho tenim. Que vagi de gust. Us esperem en el proper vídeo.